Alumnat de l'Altaya, aquest missatge va dirigit a vosaltres. Us parlem des de l'any 2050. Som membres de la resistència climàtica i necessitem la vostra ajuda. La nostra situació és crítica. La temperatura del planeta ha pujat 3 graus. Això ha provocat el desgel i la pujada del nivell del mar. Milers de refugiats climàtics han migrat buscant llocs menys calorosos on viure. Els recursos hídrics són limitats i estem envoltats de contaminació. Per a nosaltres potser és massa tard, però vosaltres encara podeu fer alguna cosa. Sabem que teniu els coneixements necessaris per a frenar aquesta emergència. Estigueu atents i atentes a les instruccions. No tenim massa temps. El proper dimecres, dia 5, heu d'arribar a l'institut a les 9:15. En la pista blava us reunireu amb el capità o capitana del vostre equip. És important que vingueu tots i totes, així tindrem més oportunitats de sobreviure. Quan escolteu el senyal, podreu dirigir-vos a la primera prova. Per ajudar-vos a superar les proves, us hem deixat alguns objectes. Abans de començar la primera prova, tindreu 5 minuts per a triar entre totes. 2 objectes que podreu portar amb vosaltres. Penseu bé quines coses us poden ser més útils per a sobreviure a una crisi climàtica. Estigueu atents als senyals i les indicacions dels vostres capitans i capitanes. Les sirenes us indicaran quan començar, parar a descansar o acabar. Confiem en vosaltres. El futur està en les vostres mans. Acció pel clima!